Ara és el moment de buscar el consell dels professionals de l'audició i la visió, com fem cada divendres. La setmana passada ja els vam parlar dels entrenaments auditius, una pràctica tant per nens com per adults. Ens expliquen més des d'Audiolot els companys que es troben amb l'Adrià Jiménez. Ens trobem una setmana més aquí a Audiolot. Estem amb l'Eva. Hola, Eva. Hola, Adrià. La setmana passada parlàvem d'entrenament auditiu per a nens. Els adults què? En el cas dels adults també es pot portar a terme aquest entrenament auditiu. Val? En aquest cas el que aconseguim és una millora, sobretot per persones que tenen pèrdua auditiva, val? Que moltes vegades, a part de no sentir bé, el seu problema és que no hi entenen bé. Val? I tot i posar audiòfons, a vegades no acabem d'aconseguir que hi entenguin. En aquest cas també es pot portar a terme aquestes sessions, que és unes sessions d'escolta, és unes sessions d'escolta activa, i posem amb els auriculars, es transmeten una música filtrada en funció també de l'àrea cognitiva que vulguem treballar, val? Que normalment sol ser del llenguatge, en aquest cas, dels adults, però a vegades també tenen problemes de coordinació i de falta d'energia, i a través aquest mètode, val? A través d'aquestes sessions d'escolta, podem millorar també tant la coordinació com la intel·ligibilitat. Val? Per tant, aquesta persona pot entendre molt millor. A part d'això, també aquest tipus d'entrenament també serveix per les persones que tenen problemes d'acúfens, que tenen uns sorolls interns, es pot ajudar a que acceptin millor aquest problema. Molt bé, doncs moltes gràcies, Eva, a tu i a tots els companys d'Audiolot per explicar-nos una setmana més els secrets de l'audició.